bon dia. Bon dia. Seu, sisplau. Voldria empadronar-me. Molt bé. Com et dius? Jo em dic Sana Mané. Com s'escriu el teu cognom? M-A-N-N-E-H. D'on ets? Soc de Gàmbia. Quina és la teva data de naixement? 11 de març de 1980. Quin és el teu número de passaport? El meu número de passaport és 2233449. On vius? Visc al carrer Mayor, número 3, segona. Un moment, sisplau. Ja està. Doncs molt bé. Gràcies. Fins una altra. De res. Adéu. Que vagi bé. Adéu.